Val, doncs comencem el plenari extraordinari d'avui, dia 11, en el primer punt, l'expedient 318-2023, de modificació de crèdits. Partit Popular? Sí, votamos a favor. Compromís? Sí, votem a favor. PSOE? Sí. Quin era? Estos són els honoraris i despeses jurídiques, 3.200 euros. És la indemnització a Jornet. Vots a favor? Unanimitat. Passem al següent punt, que és la modificació de crèdits 5, que és els contractes de gestió de nòmines, que és per a l'assessoria, per a la gestoria, perdó. Partit Popular? Sí, tenemos alguna pregunta. ¿Se va a contratar esta gestoría únicamente y exclusivamente para la gestión laboral y la gestión de las nóminas? ¿O va a hacer algo más esta gestoría? Me refiero, se va a hacer para cubrir el trabajo que hace la funcionaria que ahora mismo está de baja. Entonces, esta funcionaria no solo hace esas gestiones, hace más. Para nosotros 8.000 euros lo vemos un poco excesivo si solo se van a dedicar a la gestión laboral y a la gestión de nóminas. Nosotros hemos consultado y hay gestorías pues, que por menos precio, no sé, a lo mejor estamos equivocados o lo hemos planteado mal a la gestoría, pero entendemos que sí que lo vemos un poco elevado para solo de aquí a diciembre, si solo se van a dedicar a estos dos puntos. Porque, claro, entendemos que esta funcionaria... A todos los problemas, altas, bajas, a todos los problemas que tengan que ver con laboral en el ayuntamiento, que no sé con quién habrás consultado, pero es una faena muy complicada que recae en mucha, ¿cómo diría yo?, la persona que tiene que hacer todo esto tiene que estar preparada y tiene que tener una serie de documentación y firmar con nosotros una serie de cosas porque evidentemente son cosas privadas de un ayuntamiento. Sí. Entonces, son muchas horas las que se echan para poder hacer toda esa faena. Sí, pero al final tampoco resuelve y el problema. Y todos los problemas que tengamos, nos lo van a, que evidentemente, estando contratados como los tenemos, son para eso. Para cualquier problema que nos surja, que no podamos solucionar nosotros, para eso estará la gestoría. Vale. Pues entonces votamos a favor. Compromís? Bueno, tenint en compte també la consideració de que és un import elevat, també és de veres que el que vau comentar l'altre dia, que trobar una gestoria que assumisca el treball que necessita un ajuntament no és fàcil. Considerem també que són molts diners, però bueno, en aquest cas, com és una faena que n'hi ha que cobrir, votarem a favor. PSOE? Sí, no? I a més és el que hem dit alguna vegada, que això de normal se trauria per una licitació com toca, en uns plens de condicions, però, clar, les circumstàncies són les que són, i a més va ser per els mesos que va ser. Entonces n'hi ha que fer-ho així, perquè la pròxima nòmina és la d'este mes de maig i ja tenen que preparar-les, o sigui que més vull dir nosaltres que haver-ho fet, inclús poder negociar en vàries, baixar preus, per supost, però esta damunt ja ha treballat 2 o 3 mesos així, aleshores ja sap de què va, no és posar-la des de zero. Eren moltes les circumstàncies que se donaven per a que fora esta en concret, que nosaltres ni teníem res a veure ni res. Va ser preguntar a l'Ajuntament de Tavernes i era la que treballaven ells. D'ahir naix que en el seu moment. De fet, se va preguntar més a més gestories abans de treballar esta vegada en la de Tavernes, se va preguntar a l'Horaya, se va preguntar a diverses, i en aquell moment també era la que, evidentment, era més econòmica i la tenia més a prop, perquè és de veres que a vegades han de vindre correguent a fer alguna cosa, sí, perquè les coses no les tenen que fer des d'allí, sinó que venen a l'Ajuntament per a treballar, i tot això, evidentment, s'ha de pagar. Vots a favor? Perdoneu, que encara a les ulleres no... El següent punt és la modificació per a l'IBACE Polígons, que ens han donat una altra vegada la subvenció. Estem parlant de portar de remanent de tesoreria per a aquesta subvenció 25.000 euros per arribar als 148.341 de la subvenció total. Partit Popular? Sí, votaremos a favor. Compromís? A favor. PSOE? Nosaltres sí, l'únic és recordar en què consisteix aquesta obra.
Aquesta obra va ser l'asfaltat i reparació del vial de l'avinguda de la Marina, que unirà el que hem fet enguany, l'any passat, en l'Ibace Polígonos, que era el 22, que era l'avinguda de l'Horta, juntarà també el que ha fet la Confederació a dia d'avui, que és el carril bici i en la rotonda que tenim a l'avinguda de la Marina, i arribarà fins a l'encontrament en el carrer del Parc, que justament l'haurem acabat d'asfaltar en poc de temps, perquè en el pla d'inversions ja tenim el projecte de l'asfaltat del bulevard i adjacentes per 100.000 euros, que pròximament eixirà a licitació, com estava previst. O sigui que ja està en els plecs, ja està el projecte, aleshores no tardarà molts dies en treure's a licitació aquesta obra. Per tant, arribarà un moment que tindrem tot Gabriel Esteve en molt bones condicions, tota la zona bulevard del parc en molt bones condicions, avinguda de l'Horta i avinguda de la Marina, i ja quedarà una circunvalació, creiem que molt adequada per a lo que teníem en comparació a lo que anem a tindre. Aleshores, és una feina que feia moltíssima falta. Vots a favor, per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'expedient 322, que és la modificació de crèdits número 7, que és els 76.540 euros que passen de romanen de tresoreria per a la transferència a la Mancomunitat del Carraixet. Partit Popular. Sí, ¿podrías explicar un poco a qué se debe esta cifra tan elevada? En la comisión nos explicaste un poquito, pero más detallado, porque entendemos que dijiste que había un sueldo para una persona, si nos puedes explicar para qué va a ser, y luego el resto, porque claro, el sueldo de una persona era el 25%, ¿no?, de esta cantidad. Lo demás... Bueno, pero no lo explicas, no lo sé, pero vamos, me refiero a explicarnos, porque claro, es que vemos que es muy elevado y también comentaste algo de lo del tema reciclaje, para que nos quede claro antes de pasar a votación. No, aparte de las que comentamos, primera que el presupuesto ha aumentado algo considerable en la Mancomunitat. I després s'ha adherit a fer l'ADD caní, que se va implantar enguany. S'ha adherit a Modepram, que nosaltres no estàvem, també, a la replegada d'animals, que es van quedar fora en la primera vegada pensant que anàvem a arribar a un acord diferent i al final no pot ser, i s'ha adherit també a Modepram, que és el que tenia contratat de retirada d'animals a la Mancomunitat. Serveis socials va ser més. Del punt de partida de serveis socials ja era deficitari, ja teníem una partida perquè havien gastat més en ajudes l'any passat, o sigui que aquesta partida es començaven ja en menys, no sé si eren 7.000 cada poble o alguna cosa així, o sigui que és anar sumant-li cosetes així. Aleshores, són més. I segurament l'any que ve, a part del que diguem de la multa per no reciclar el que toca i els més sueldos i més coses que estem fent. A veure, és anecdòtic, més que res, el que van comentar enguany encara, el que ens han ficat això de la basura. És més totes aquestes coses, que evidentment, si voleu, sí que se va fer de l'any anterior, com que no s'havia aprovat el pressupost de la Manco, vam pensar que seria més o menys igual i és el que van ficar en un moment. Com que se va aprovar després que el nostre pressupost, una vegada que ja tenien els càlculs fets, és quan hem fet el que tocava. De totes maneres, en tots aquests diners se van anar a això. El 25% no és d'aquests diners, és que la persona que estava contractada estava al 75% i per a que estigui al 100% hem ficat el 25% per a aquesta persona. És això. Compromís? Sí, en el nostre cas, encara que siga significativa aquesta xifra, sí que considerem que és important i és interessant que la ciutadania sàpiga, per poquet que siga, que se'ns ha multat per no reciclar, perquè al final és una dada que és interessant per a que siguin conscients del que passa si no reciclem, perquè si no després, quan demanes a la gent que
que ha de reciclar o intentes implantar un sistema, doncs la gent no ho entén i no veu el que realment pot passar si no ho fem. I en aquest cas, encara que siga una xicoteta quantitat, De fet, és que pense que és massa poc, vol dir que ho han fet d'una manera com significativa per a que ens adonem del que va passar, però és de veres que esto va... Senyores, ens hem de posar les piles. És lo que ja està, no hi ha més. No hi ha més. Exacte, ho vàrem parlar de fet ja en la comissió i tot, i ho tenien clar tots els partits. Zoe? Sí, no. A més, de totes maneres, no ho he pensat, però podria haver dut la comparativa desglossada. La demanem a María José de la Manco perquè la tingueu tant uno com els altres. Tots els gastos desglossats del 22 i el que va el pressupost del 23 que aprovarem. I així veureu partida per partida què és el que puja i què és el que no. Lo de la basura tu tindràs també de l'entre, clar. O sigui, sé que vosaltres teníeu perquè me van dir que t'havien enviat, o sigui, que tenies tu. Sí, que per això ho tinc jo també, que sabia que l'havia arribat a Rosabel. Perfecte. Doncs passem a votació. Vots a favor? Molt bé. Passem a l'expedient 324, que és la modificació de crèdits número 8, que és que passen també de remanent de tresoreria 9.928 euros per a pujar a la subvenció del Reacciona, que també ens han donat, que era de 89.353. Partit Popular? Sí, votamos a favor. Compromís? Sí, a veure, això comentareu que era per a fer l'obra del tema del carrer Major. Vale. Bé, votarem a favor, però sí que ens agradaria, no, el que anem a fer és reiterar-nos en el nostre, en el malestar de com, ja ho vam comentar en l'altre ple, de com s'ha portat aquesta obra a la fi, més que res perquè no sols en el tema dels pluvials, sinó també en el tema dels adoquins, que al final és patrimoni, s'han llançat a perdre i la reparació que s'ha fet, la veritat és que és terrible. I no sols això, sinó que els veïns han hagut de netejar-se les façanes perquè la neteja que van fer com si res. Entonces, ens hauria agradat que ja que se fa una obra d'aquest calibre, cert que eren més diners, però ostres, ja que tenim que fer-ho, fem-ho bé. Sí, s'ha traslladat això i de fet és que varen començar a netejar el cap de setmana perquè sí que se van posar a anar casa per casa per a netejar les façanes de la brigada després. No, ja estava netejada. Partit Socialista? Sí, nosaltres sí. Sol recordar que en aquests diners no arribarem a acabar la tuberia dels parells, perquè, si recordeu, en la tuberia dels impars han tingut que juntar diverses coses i en Caixina ha vingut justet. Aleshores, inclús tinguem que plantejar el modificat que duguem a ple en el seu moment i tal. També m'agradaria recordar un poc, últimament, com estem aleshores de rebre diverses subvencions perquè sapem que n'hi ha un treball darrere també, abans i després. Una vegada per a demanar-la i també la feina que du per l'Ajuntament després. Hem nomenat avui dos superimportants, en 48.000 euros, i va fer polígonos. Els 98.000 de la tuberia del Reacciona de Diputació. Ens han donat ara 150.000 euros per a subvencions de personal. Crec que és molt important per a programes d'empleo. Em demanaren 93.000 euros. Ens han donat 93.000 euros. L'Empujo ens han donat 27.000. L'Explus, 33.000 euros. Crec que és una quantitat molt considerable. 150.000 euros que se va veure traslladada a contratar a personal durant un any. És molta persona que va estar per el carrer. Després, com he comentat antes, en els pròxims dies se va adjudicar, se va licitar l'obra del bulevard de l'asfaltat. Estem parlant de 100.000 euros en pla d'inversions del 23-24, no? 22-23. Estem en plena obra que va superbé i a pressa. Arribarem per a obrir-la de la piscina. 172.000 euros, pla d'inversions també. Està en plena obra, ja molt bon ritme. L'edificant
estem parlant del voltant d'1 milió d'euros. La Confederació ha fet una inversió molt important que nosaltres tinguérem la mala pata que no ens l'havien donat en subvenció, però les coses vingueren com vingueren, hi hagué un aforament i l'ha fet la Confederació. Això que s'ha lliurat el municipi, estem parlant més de 100.000 euros també d'inversió. Després hem demanat 150.000 euros en lluminàries a l'IBACE. Aleshores, toquem en 3 sectors, el C, el D i l'F. I també hem demanat 43.000 euros per a ficar plaques solars fotovoltaiques en la coberta dels paellers. O sigui que en els pròxims mesos veureu executar moltíssimes d'aquest treball que estem fent. Jo, sense més, dir que per supost digan que sí. Passem a votació. Vots a favor? Pues per unanimitat. Un segonet. Sí. A veure, nosaltres estem molt orgulloses de tota la feina que s'ha fet des de les conselleries de Compromís, però anàvem a votar una modificació de crèdits. Estem en campanya, no falten hores. Crec que no era necessari perquè això la Junta Electoral no ho veuria molt bé. Entonces, per favor, fem les coses com toca. No mos feu tan tontos, Jesús, per favor. No era el moment. Si considereu que he incomplit alguna cosa, esteu en el vostre dret de fer el que considereu. A veure, no, Jesús, les coses són com són. I n'hi ha coses que no toquen. N'hi ha moments i n'hi ha moments. Estem en un ple extraordinari per aprovar unes modificacions de crèdit concretes. Doncs ja tanquem la situació, si em pareix que s'està cedint. El que considero me pareix perfecte. Passen a votació, que és el que interessa. Sí, per suposat. No, però per això, que no anem a fer més debat. Passen a votació, vots a favor, per unanimitat. Passen al següent punt, que és la designació de festius locals. Després de traslladar a les persones de l'Ajuntament que tant el dia 13 d'octubre com el dia 24 ja eren festius, varen decidir per a les festivitats locals proposar els dies 8 d'abril i 22 de gener, que són els dos Sant Vicenç de València. Partit Popular? A favor. Compromís? A favor. A favor. Perfecte. Per unanimitat. I el següent punt, com hem dit abans, ho deixem damunt la taula i ho deixem per al següent plenari que se puga per a portar-lo per a la seva aprovació. Res més, acabem el plenari. Moltes gràcies.